La competència. RAC1 va visitar la Universitat Pompeu Fabra el divendres 3 de maig. L'auditori de l'IDEC es va omplir per veure en directe La competència, el programa del migdia de la ràdio més escoltada de Catalunya. El programa, definir-lo amb una paraula... Humor i actualitat, amb dues paraules. Sí, I un connector, humor i actualitat. Aquests són dos dels trets fonamentals del programa, que presenten conjuntament Òscar Andreu i Òscar Dalmau des del 2009. Segons aquesta llista de professions amb menys futur, fins i tot un llenyataire té millors perspectives com periodistes. Hi ha algú a l'IDEC que estudi llenyataire? Màster de llenyataire. Màster llenyataire? Bueno, m'imagino que al màster de llenyataire totes les assignatures són troncals, no? Aquest punt crític que pot tenir l'humor, doncs sí que és un punt crític que no te'l donarà cap altre programa, sinó un Polònia o la manera d'interpretar l'actualitat que tenim nosaltres a La competència. I la gent, al cap i a la fi, jo crec que troba més interessant donar-li la volta al que passa que no pas que li expliquin únicament el que passa. L'altra pota que sosté La competència és la proximitat de l'equip amb els oients. RAC1 obre les portes de l'estudi cada dia perquè qui vulgui pugui assistir de públic durant l'emissió del programa, un factor clau per entendre l'èxit del format. L'èxit del programa ve de la gent que l'escolta. Quan la gent deixi d'escoltar-lo ja no tindrà èxit i suposo que els encarregats, els directors i tot això no tindran cap mena de reparo en fotre'ns canya i en fer-nos fora. L'èxit ve d'aquí, la força ve que l'escolta la gent. Tots a treballar a les fàbriques, tots a obres. Tot i que els Oscars i La competència encara no han renovat, per la temporada 2013-2014, tot fa indicar que la parella continuarà a RAC1 algun any més. Humor, interacció amb el públic i dosis d'actualitat expliquen la fórmula d'èxit del programa La competència. Gairebé 200.000 persones l'escolten cada dia a partir de les 12 del migdia a RAC1, segons ha evidenciat l'Estudi General de Mitjans del primer trimestre del 2013. Guillem Sánchez, Barcelona.